Coneixes el nou sistema d'accés a les estacions de muntanya d'FGC Turisme? A les estacions d'FGC Turisme s'hi han instal·lat sistemes automàtics d'accés. Aquests sistemes et permeten accedir a les instal·lacions i les andanes dels trens, així com utilitzar telecadires, telecabina, telefèric, teleesquís i cintes transportadores. El nou suport recarregable incorpora un xip amb tecnologia de radiofreqüència que, en acostar-lo als portons d'accés, activa un mecanisme que et permet accedir a les instal·lacions. A més, els nous suports et permeten recarregar còmodament a través de les nostres botigues en línia i aplicacions, altres dies d'esquí, bitllets de tren cremallera, reserves de lloguer de material o productes combinats. On puc comprar el nou suport recarregable? El podràs comprar directament a les taquilles de venda de les estacions o bé de forma anticipada a qualsevol de les nostres botigues en línia o aplicacions. Si és el primer cop que el compres online, hauràs d'anar a recollir el teu suport recarregable a les taquilles de venda o a qualsevol dels punts automàtics de recollida que trobaràs a l'entrada de les estacions. Al cremallera, telefèric i telecabina també podràs accedir amb el bitllet electrònic i el suport recarregable. Com funciona el nou suport recarregable? Un cop tinguis el teu suport físic, guarda'l bé a la butxaca de la jaqueta. Tan sols caldrà que t'apropis al punt d'accés de la instal·lació que vulguis utilitzar i acostant el suport al panell activaràs l'obertura dels portons. Si tens qualsevol problema per accedir amb el teu suport, notifica-ho al personal de les instal·lacions. Estaran encantats d'ajudar-te. Estalvia cues a l'hora de fer la teva compra i accedeix encara més ràpid a les instal·lacions amb el nou sistema automàtic. Puc reutilitzar el nou suport? Sí, un cop finalitzada la teva visita, conserva el teu suport. Podràs recarregar-lo i utilitzar-lo tot l'any a totes les estacions FGC Turisme. No caldrà que tornis a fer cues. Registrant-te a les nostres botigues en línia i aplicacions, rebràs totes les novetats, ofertes i promocions. I, a més, podràs consultar l'estat de pistes i els mapes, ajudant-nos a reduir la producció de material imprès per cuidar del medi ambient. Entra a la nostra pàgina web per més informació. FGC Turisme. Respira natura.